Des de petit havia anat a la biblioteca del poble. Llavors, bueno, en un moment donat vaig pensar que podria estar bé fer la feina del que feien les bibliotecàries que sempre he vist a Manlleu, que era el meu poble. I llavors us vaig anar a demanar què havia de fer per anar a treballar allà. Em van dir que hi havia uns estudis que tractaven del tema i per això em vaig matricular, amb la idea realment d'acabar treballant a, no sé si a la biblioteca del poble, però sí a una biblioteca. El que passa que després, quan em vaig posar a estudiar, vaig veure que això era molt més ampli, que només poder treballar en una biblioteca, que hi havia tot el tema de la informació electrònica, que hi havia els centres de documentació, que no havia sentit mai a anomenar-los, diguéssim. I bé, em vaig anar engrescant i vaig anar, diguéssim, canviant el meu enfocament més cap a un tipus de feina més especialitzada. Sí, de primer em va sorgir l'oportunitat, així com de casualitat, de fer una substitució de vacances en una biblioteca i m'hi vaig posar. Després vaig anar, bueno, em va agradar, va ser una experiència molt bona. El curs següent vaig anar a perseguir a la gent de la Diputació amb el currículum perquè em donessin més substitucions i va funcionar. Al final, de tant pesat, suposo, doncs em van donar una altra substitució i em vaig anar fent unes quantes fins que vaig acabar els estudis. Les substitucions van ser a biblioteques de la Diputació i llavors de la Universitat Politècnica de Catalunya. I just l'any que acabava els estudis, doncs, des de la facultat va sorgir l'oportunitat de fer una estada de pràctiques a l'estranger, concret a París, i me n'hi vaig anar a l'Institut Cervantes, i la meva idea durant aquell mes va ser aprofitar per mirar una mica el panorama per allà, per intentar després fer una estada més llarga a l'estranger, no? Vaig acabar treballant un parell d'anys al Col·legi d'Espanya, a París. Després vaig canviar, me'n vaig anar a una feina que em van oferir a Madrid a fer Savit com a documentalista, llavors ja és un perfil diferent, i allà vaig estar, doncs, fins que em vaig decidir plantar-me pel meu compte oferint serveis primer més lligats a serveis de documentals, diguéssim, com més tradicionals, dintre de que era treball per compte propi, fins a acabar una mica on estic ara, que és la meva pròpia empresa de serveis d'internet. Era la meva pròpia empresa, és una empresa petita que es diu 14.com, on fem serveis relacionats amb internet i amb documentació digital o informació digital. Són serveis de reputació online, serveis d'aprofitament de la web social com a difusió per les empreses o per qualsevol institució, i també per al treball col·laboratiu en xarxa, diguem. Llavors, bueno, a partir d'aquí, doncs, fem consultoria i formació, sobretot. Un jove que no sapigués què estudiar i tingués interès per nova tecnologia, que no és tan nova, tingués interès per treballar a través de la xarxa, de compartir, de bé, una mica tot el que és el món avui en dia, doncs jo, sens dubte, li recomanaria que fes el grau d'informació i documentació, perquè crec que és una opció que dona realment moltes sortides i, bueno, si un se les sap buscar i sap espavilar-se i sap moure's, doncs realment pot acabar treballant pràcticament del que vulgui.